Tenim al telèfon Camil Ros, UGT. Bona nit, Camil. Bona nit, per dir alguna cosa. Ah, efectivament. Quina impressió teniu a aquesta hora de la nit, a les 11, fa una hora llarga que hem sabut la notícia, la decisió de la jutgessa de l'Audiència Nacional, Jordi Sánchez, Jordi Cuixart, presó incondicional? Bé, encara em costa de creure-m'ho, a part, jo els conec de fa més de 20 anys i havíem coincidit de joves en diverses militàncies i coses, no? I suposo que també hi ha la part personal aquesta que afecta, no? Dius, però bé, deixant de banda la part personal, jo crec que és totalment desproporcionat i que, bueno, jo em sembla que ara, avui acabem de tornar, doncs, a l'1 d'octubre al matí, no?, amb les càrregues policials, i a partir d'aquí, doncs, a tornar a mobilitzar més enllà del que la gent pugui pensar en aquest moment polític de si toca independència o no toca, o toqui el que toqui, no? Ens tornen a posar en qüestió la democràcia, no?, i Europa, no?, també, doncs, aviam quina és la reacció d'Europa. Si tant dir que és un afer intern, jo crec que avui ja s'han passat, no? Ja s'han passat molt, perquè enviar a presó per convocar manifestacions a part ells, i recordo una conversa amb ells el dia, la primera nit de les detencions, eren els que deien a la gent, escolta, marxeu cap a casa i demà continuem mobilitzant a l'art del triomf, no? Per tant, tot és un despropòsit. Deies, tornem a dies enrere, tornem a la situació del 3 d'octubre, el dia de l'aturada. Bé, això ho veurem ara. Aviam, ara hi ha hagut la reacció aquesta d'urgència de, doncs, amb les concentracions a les 12 del migdia. La taula per la democràcia ja s'ha quedat que es reunirà demà a primera hora del matí, i per tant allà serà, doncs, jo crec que entre tothom hem de decidir quines són les actuacions de la resposta pacífica i democràtica d'aquests dies, no? Per tant, avançar què es farà o no, jo crec que ara el que val més és treballar la unitat i treballar, doncs, que sigui una cosa el més ample possible. Jo crec que el d'avui haurà de ser fins i tot més ampli que la resposta hauria de ser, crec. Jo crec que hi ha d'haver més suports, i com sentia ara abans els que parlava, no? Doncs jo crec que espero sentir veus també de Madrid i de per allà, doncs, demanant la llibertat dels Jordis, no? Perquè una cosa és la política, el que puguis pensar, fins i tot el 155, i una altra és portar dues persones a la presó sense cap tipus de fiances per haver convocat manifestacions. Hi ha d'haver la resposta, no? Bé, jo sé que potser somiar, però bé, jo l'espero, perquè jo crec que tot arreu hi ha gent demòcrata, i per tant ja jo crec que hem superat, i bueno, suposo que busquen l'enfrontament, no sé si és allò de l'Aznar, no?, de la Catalunya rota i totes aquestes coses, no sé quina és l'estratègia jurídico-política d'una part del govern de l'Estat i la judicatura, però bé, malgrat això, jo crec que el que cal és una resposta democràtica. Entenc que la taula per la democràcia es reunirà, doncs, en les pròximes hores. Sí. Quan? Reunir-se demà al matí. Demà al matí, Sí, demà al matí primera hora. És a dir, per tant, jo crec que abans de les 12 que hi ha les concentracions, doncs jo crec que ja es podrà situar quines són les primeres actuacions. Jo crec que ara, de forma ràpida, doncs, s'ha situat les concentracions a les 12 i a les 7 de la tarda, i acabar d'avaluar, doncs, amb serenor i amb unitat, no?, i per sumar el màxim de gent possible. Però, per tant, jo crec que durant el matí es donarà una resposta col·lectiva. Camil Ros, secretari general de l'UGT Catalunya, gràcies. Gràcies per ser el 9C aquesta nit.